Nosaltres tenim molt clar que, com he dit abans, que la llengua catalana forma part definitòria de la societat catalana i de la cultura catalana i que és una porta d'entrada a la societat. Aleshores, l'exemple que posem, en el cas de, si pensem en el cas de la immigració, és que una persona que arribi aquí i parli català, doncs d'aquí X anys serà una persona d'aquí. Ningú definirà aquella persona com l'immigrant. Si aquella mateixa persona, colombiana, per exemple, o ecuatoriana, que s'instal·la a Madrid, doncs d'aquí els mateixos anys segurament aquella persona continuarà sent o probablement serà l'immigrant o l'equatorià o el colombià que està aquí. I llavors, aquest valor que et dona la llengua catalana, que és un instrument que qui l'aprèn participa de la societat, és un factor que fa que la gent tingui un reconeixement pel fet d'utilitzar la llengua, que té un paper d'integració i d'inclusió social. Perquè per la societat d'aquí la llengua és tan important. Si una persona ve de fora, s'instal·la aquí i aprèn la llengua, primer que és una declaració d'intencions de la persona que vol formar part de la societat. I després, per la importància que té, garanteix que la persona pugui participar en peu d'igualtat en tota la vida social, associativa de la societat catalana. Això no vol dir que si no ho fas, no puguis fer-ho, òbviament, no? Però el fet de fer aquest pas és un valor afegit que possiblement en un altre territori, Madrid o Castella o Andalusia, no disposis. És un instrument que aquí tens i en altres llocs doncs no hi és. Perquè aquí la llengua és un plus, et dona un plus i et permet doncs, poder participar de la societat en una dinàmica i d'una manera que només amb la llengua castellana doncs, no podries.